Es tracta de 7 de les propostes que es donen a terme al Teatre Cursal i al Teatre Conservatori, 5 de les quals formen part de l'obrador d'Arrel de la Fira Mediterrània, el programa de suport als artistes que exploren nous camins a partir de l'arrel i la cultura popular. Entre les entrades que ara es posen a la venda, destaquen les de l'espectacle inaugural Para Cuatro Jinetes de Mucha Muchacha y Los Voluble. També estan a la venda les de l'espectacle de Cluenda, la nova proposta de Manuel Liñán, Muerta de Amor, un homenatge a l'amor i les seves conseqüències, amb 12 artistes en escena, entre músics i ballarins de flamenc. Una altra de les propostes que ja es pot adquirir és la de Roger Mas i la Cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona, que després de 13 anys ha tornat a unir-se per adaptar el so de cobla a les cançons del cantautor solsoní. Les entrades es podran comprar per les vies habituals, per internet, al web de Fira Mediterrània, firamediterrània.cat, i de forma presencial a les taquilles del Teatre Cursal, de dimarts a dissabte, d'11 a 1 i de 6 a 8. Les entrades tindran un preu reduït fins un dia abans de cada espectacle.